Bé, anem a fer el mateix carrer però de tornada a direcció Manresa. Aquí el millor que pots fer és anar bastant enganxat al centre del carrer, és per on hi ha menys forats, tot i que n'hi ha, n'enganxes vulguis o no. I en aquest cas, pues, si tens la mala sort de trobar-te un camió o un altre cotxe, pues, com veieu, molt amorrat a la banda dreta, per aquí ens poden passar les rodes entre el forat i la vorera amb compte. Sortegem l'últim badent i aquí sí que sobretot on hi ha aquest pas de peatons tornar-se a ficar cap al mig perquè el forat que hi ha a la banda dreta és de presó, vamos, és patètic.